com ha dit el director general i ha dit en Pep, jo ara el que faré és presentar-vos totes les accions que hem fet per fer possible aquesta sinergia entre les estratègies d'intel·ligència artificial i observació de la Terra. Us comentarem tota la feina que hem dut a terme durant els darrers mesos, molts dels quals ja coneixeu perquè ens hem entrevistat amb vosaltres, d'acord? I primer de tot, podria també agrair la feina del Marc i del Josep Lluís perquè han fet possible tota aquesta sèrie d'entrevistes, posar negre sobre el blanc les coses que volem fer, les activitats que volem iniciar per tal de fer possible aquesta estratègia. D'acord? Aquí teniu una miqueta l'índex de la presentació, però primer de tot el que voldria és una mica posar en context nosaltres com veiem que s'ha d'establir aquesta estratègia d'intel·ligència artificial aplicada a observació de la Terra. No diré res de nou, però ja sabem que avui en dia tots nosaltres estem afectats per uns reptes, molts d'ells derivats del canvi climàtic. Aquí teniu una llista, el propi canvi climàtic, pèrdua de biodiversitat, extrems climàtics, que aquí a Catalunya, per exemple, tenen molta importància o tenen molt d'efecte, per exemple, en l'agricultura, les sequeres. Avui en dia estem de sequeres, per exemple, al pantà de Rialb, que alimenta tot el que és la plana de Lleida, avui en dia només té un 7% d'aigua. Totes aquestes coses s'han de gestionar d'una manera molt més eficient. També el perill d'escombraries, etc. I sobretot també la gestió dels recursos naturals, de nou aquí a Catalunya, amb la gestió de l'aigua. Tampoc diré res de nou, que avui en dia aquests problemes són problemes molt greus a curt i a mig terme i sobretot són problemes que mica en mica es tornaran més problemàtics a mesura que ens apropem a un futur a mig o llarg terme. Llavors, per tractar de gestionar, per tractar d'adaptar-nos i per contrarrestar els possibles efectes negatius, s'han d'establir tota una sèrie d'eines de gestió, on l'observació de la Terra en primer lloc i l'explotació d'aquestes dades mitjançant intel·ligència artificial poden ser una eina molt potent per fer possible aquesta gestió i al final fer possible una presa de decisió a nivell polític. Dintre de l'observació de la Terra tenim actors molt grans a nivell mundial. Jo em voldré centrar, per exemple, a el que és l'observació de la Terra aquí a Europa, i dintre d'Europa tenim tots els sistemes de la flota d'observadors que tenim associats a l'Agència Espacial Europea en tres grans famílies: els Earth Explorers, que volen ser noves tecnologies, els Meteosat, que tots coneixem, que donen suport a predicció de clima, i sobretot els sistemes Copèrnicus, que són els sistemes operacionals avui en dia a nivell d'Europa. Tenim Sentinel-1 radars, Sentinel-2 que és un òptic, Sentinel-3 que és un altímetre, i després tenim una sèrie de noves tecnologies que aniran orientades a la monitorització de l'atmosfera. Sobre tot aquest servei es munten els serveis de Copèrnicus orientats o gestionats per la Comissió Europea. Dintre de tot això hi ha aparegut avui en dia una nova iniciativa que vol ajuntar tots aquests elements dintre del paraigües del Digital Twin Earth, que bàsicament la idea és poder digitalitzar la Terra, digitalitzar tots els processos i llavors, fruit de poder monitoritzar aquests processos, comprendre millor aquests processos i llavors podem adaptar-nos i fer una gestió més acurada, més òptima de les accions que hem de dur a terme. També, sobre tota aquesta gran problemàtica, també en deriven d'altres aplicacions, moltes d'elles aplicacions de caire industrial, no només aplicacions que ens poden ajudar a adaptar-nos millor a aquest problema de canvi climàtic, sinó a generar activitat industrial.
dintre de totes aquestes activitats podem anomenar tots els riscos industrials, tota la gestió de zones agrícoles, de zones de boscos, logística, recursos naturals, com ja s'ha comentat, recursos espacials i qualsevol altre tipus d'aplicació. Tots elles centrades tant en l'upstream, és a dir, llançadors, satèl·lits, etc., com en downstream, que és tot el tema de gestió de dades, i al final el tema d'explotació de dades. Dintre d'això ja podeu imaginar que l'observació de la Terra per definició és un problema de Big Data. Només posar per un exemple, el Sentinel-1 radar dona cada dia gigabytes d'informació, llavors podeu multiplicar això pel número de dies, pel número de sensors, ja podeu veure que actualment la quantitat de dades que es generen és molt gran. De fet, l'Agència Espacial Europea el que utilitza per gestionar aquestes dades és un rolling archive, no té la capacitat actual d'emmagatzemar totes les dades d'una manera, ha de fer un rolling archive dels últims 6 mesos per poder gestionar totes aquestes dades. Llavors entrem dintre d'un paradigma de Big Data on la intel·ligència artificial avui a dia s'ha demostrat que és una de les millors eines per poder explotar aquestes dades, per poder comprendre els processos físics que aquestes dades monitoritzen i finalment poder donar elements de decisió per la presa final de decisions per prendre les accions que siguin convenients. En un context europeu hi ha diverses iniciatives que apunten que aquesta sinergia entre l'observació de la Terra i la intel·ligència artificial és un punt on la recerca té molt a dir, però també és una sinergia que pot generar activitat industrial que pot ser molt important. Només vull mencionar dos grans famílies d'activitats que s'estan duent a terme. Com ja tots sabeu, actualment l'Agència Espacial Europea ha creat el PhilAb, que en essència és el laboratori de l'Agència Espacial Europea per a l'explotació de tècniques d'intel·ligència artificial en diversos dominis. Potser el que ens toca o el que estem analitzant avui és observació de la Terra, però n'hi ha d'altres dominis. I sobretot vull fer també èmfasi en el fet que avui a dia en tota Europa existeixen iniciatives iniciatives locals dintre de tot aquest context global. Vull destacar, per exemple, pel coneixement personal, l'estratègia d'espai de Luxemburg. Ells estan focalitzats en space mining, és una altra possibilitat. La regió de Valònia a Bèlgica, per exemple, al Regne Unit, a Vèneto, Occitan, Midi-Pyrénées, és una altra zona a França, Toulouse, tots coneixem la potència aeroespacial d'aquesta zona, la zona de Bavària. Llavors, establir accions tant de recerca com d'activitat industrial o d'empènyer totes aquestes indústries a nivell local dintre d'aquest context global té molt de sentit. I és en tot aquest context que, com ha explicat en Pep i el director general, la Generalitat va crear o va impulsar la generació de dues estratègies diferents. Una és l'estratègia New Space, centrat en diferents tecnologies, nanosats, Internet of Things, observació de la Terra, navegació, i per una altra banda també es va generar l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial. En aquest cas el que es va fer és estudiar l'ecosistema d'intel·ligència artificial en diversos tipus d'aplicacions, que és agricultura, salut, medi ambient, mobilitat, turisme, indústria. Dintre d'aquesta primera versió, per dir-ho d'alguna manera, de l'estratègia d'intel·ligència artificial no es va posar èmfasi en observació de la Terra. I és com va dir en Pep a la presentació anterior, que apareix de forma natural la sinergia entre aquestes dues estratègies. Llavors, és aquesta estratègia, l'estratègia d'intel·ligència artificial per observació de la Terra, que nosaltres hem dut a terme durant els darrers mesos, principalment després de l'estiu, amb molts de vosaltres, en Marc, jo i el Lluís, ens hem entrevistat per tal de
intentar estudiar, intentar veure quin és l'ecosistema actualment a Catalunya, quins són els actors, quina és la massa crítica que existeix, si existeix o no, i intentar comprendre tot aquest ecosistema. Llavors, els eixos amb els que hem anat treballant, com s'ha dit abans, és la identificació de casos d'ús, de prototipus, tant de caire recerca com de caire industrial, que són relevants per a Catalunya. També el nostre interès en estudiar tot aquest ecosistema és posicionar Catalunya com a un hub tant en recerca com en indústria dintre del marc d'intel·ligència artificial per observació de la Terra, iniciar de forma preliminar certes activitats de recerca. En un primer moment han sigut activitats internes que teníem a l'IEC, que teníem a les universitats, per tal de veure quins tipus d'accions podien també atraure al sector industrial. Totes aquestes activitats, també vull deixar clar, que són activitats que tenen en compte l'upstream, llançadors, satèl·lits, com el downstream, des de tots els temes centrats en la infraestructura de dades, nous processadors de dades, com l'explotació de les dades mitjançant intel·ligència artificial i al fi i al cap totes les aplicacions que hem mostrat anteriorment. El timeline que més o menys hem seguit en la nostra estratègia va començar el 22, de fet van començar a l'estiu del 2022 i des d'allà el que van començar és a intentar fer una anàlisi de tot l'ecosistema català, tant públic com privat, per comprendre quins són els actors, quines són les feines que es fan i poder comprendre, per exemple, quines feines s'han de reforçar, on l'ecosistema s'hauria de focalitzar, si s'ha de focalitzar en alguna cosa. També van començar l'anàlisi dels casos d'ús, els prototipus que serien demostradors d'aquestes tecnologies. El 2023 el que vam fer és continuar amb aquesta feina d'identificació i d'inicialització de casos d'ús. Evidentment, molts casos tenen el seu driver és la part de recerca, però mai oblidem que molts dels casos tenen també un driver d'industrial per tal de reforçar la capacitat industrial de Catalunya. Avui estem aquí, d'acord? I de fet, la intenció principal que vam tenir per fer aquest workshop era presentar totes les activitats que estem fent i tenir una jornada on tots plegats poguéssim veure quines són les activitats, com podem continuar i quins són els eixos que s'han de reforçar o quins eixos ens hem de focalitzar. La idea és que presentem avui, estic presentant aquesta estratègia d'intel·ligència artificial per observació de la Terra, fruit de l'estudi que hem fet del resultat d'aquesta jornada i de la taula rodona que farem a la tarda, la nostra idea és crear, fer un white paper que expliqui per tothom quin és l'estat actual d'aquest ecosistema, partint tant de la recerca com de la indústria. Finalment, aquest programa és un programa plurianual i esperem amb el 2024 ja una vegada tenir molt clar quin és l'ecosistema actual, focalitzar-nos en aquelles línies que poden donar peu a activitat de recerca i activitat industrial. Com a exemple de les activitats que hem fet, durant o a partir de l'estiu aproximadament van començar un estudi del sistema català d'intel·ligència artificial per observació de la Terra. No existeix específicament com a tal, sinó que nosaltres volíem aglutinar tots els actors. Vam identificar 40 actors, tant públics com privats. Molts d'aquests actors sou aquí a aquesta sala. Van contactar amb 37 d'ells, van rebre 23 respostes i al final això va cristal·litzar en 21 entrevistes finalment amb aquests actors que principalment va dur a terme en Marc. Fruit de tota aquesta sèrie d'entrevistes, d'anàlisi, van crear un esquema d'AFO que analitzarem en forma més detallada a la xerrada, a la taula rodona que farem a la tarda, com a disparador de la discussió que volem encetar. També avui estem fent aquest workshop que la idea és posar en comú totes aquestes idees
analitzar més en detall aquest DAFO i tenir tots els elements de judici per poder establir les noves línies d'acció que volem fer en el futur. Un tema molt important és els casos d'ús. Llavors, primer que tot cal definir què és un cas d'ús per nosaltres. Un cas d'ús és la identificació d'una aplicació o una sinergia en el nostre context de les tecnologies d'intel·ligència artificial i observació de la Terra que sigui rellevant per Catalunya. Nosaltres considerem que aquests casos d'usos bàsicament poden caure en dues famílies. Són casos d'ús exploratoris de recerca, en la terminologia TRL seria baix TRL, molt proper a la recerca, evidentment pilotats per ens de recerca, però sense mai oblidar les possibles aplicacions que aquestes activitats de recerca puguin tenir en un àmbit industrial. Després també tindrem en compte casos d'ús que en aquest cas el driver no sigui la recerca, sinó que siguin aquests partners industrials o partners públics, institucions públics, que en aquest cas tendeixen a estar més centrats en aplicacions, com he dit. Els casos d'ús que ja hem començat a identificar en una activitat inicial exploratòria tenen que veure principalment amb la gestió de zones forestals i zones naturals, zones agrícoles també, com una de les principals indústries aquí a Catalunya, tots temes centrats en infraestructura i construcció, temes de la gestió de la línia de costa i dels ports, i tots aquests dos que estan linkats és l'estudi del cicle de l'aigua, i en particular també casos d'ús que siguin orientats a analitzar els episodis de sequera que tenim en l'actualitat. Llavors són, evidentment, casos d'ús que cobreixen aquestes problemàtiques que he mencionat jo al principi de la presentació, que ens afecten i que deriven del canvi climàtic, però també són aplicacions amb un alt potencial per desenvolupar activitat industrial. I en aquest cas, els casos industrials volem que siguin casos que estiguin pilotats o estiguin dominats per la demanda que la indústria pugui tenir. Més o menys la idea que tenim en els pròxims temps per tal d'establir aquests casos d'ús és establir una call for ideas que complementi aquest anàlisi exploratori que hem fet fins ara. I llavors volem que d'aquesta call for ideas tinguem tants partners públics com partners privats que puguin pilotar aquestes iniciatives. De nou, n'hi haurà casos d'ús que siguin exploratoris, que siguin casos pilotats per partners de recerca, però també farem molta atenció a definir, a veure, a tenir casos d'ús que siguin pilotats pel sector privat i que siguin casos d'ús pels quals la indústria pugui generar una demanda. I aquesta demanda no volem que sigui només, evidentment és una demanda que sigui interessant de Catalunya, però avui en dia són demandes que també poden cobrir necessitats globals, és a dir, la indústria catalana pot fer també servir a problemàtiques globals. I ja per acabar, per fer un wrap-up de tot el que he explicat en aquesta presentació, fruit d'explorar les sinergies que existeixen de les estratègies nacionals, tant de New Space com d'intel·ligència artificial, hem posat a terme els building blocks del que és l'estratègia o el que volem que sigui una estratègia d'intel·ligència artificial per observació de la Terra que exploti, com ja hem comentat diverses vegades, les estratègies que apareixen entre el New Space i la intel·ligència artificial. Aquesta estratègia ha de tenir dues potes que no es poden separar, ha de tenir una pota centrada en la recerca, però ha de tenir una pota centrada en la indústria. No volem
que les activitats de recerca que es duin a terme es parin amb la publicació d'articles. Volem que tota aquesta activitat de recerca que es financia i que es genera a Catalunya